Moment. 3 de juliol, 6 de juny, 5 de març, 4 d'abril, 3 de març, 12 de febrer, 1 de gener, el Palau Trompet. Si l'aigua has d'entrar, a remullar-te, a remullar-te, si l'aigua has d'entrar, a remullar-te fins al cap. 6 de juliol, 6 de juny, 5 de març, 4 d'abril, 3 de març, 12 de febrer, 1 de gener, el Palau Trompet. Ressaques de baixar, fota't a l'aigua, sempre ressaques de baixar, fota't a l'aigua, que serà. Bueno, aquesta festa no és el primer dia que es fa, ni el primer any, ja és la 8ª convocatòria que fem amb la gent de Vilanova que vulgui, s'estimi la platja o li agrada el mar, per vindre a fer una remullada ritual, la primera de l'any. Consisteix en... A la 1 del migdia tothom es concentrem més o menys aquí, podem anar disfressats de diferents coses per fer un més lúdic, més... I es tiràs a dintre l'aigua i sortir. Llavors els que es mullen totalment fem unes corones de llaurer i romaní, símbol del Mediterrà, no? I llavors li donem, si la poden tindre, hasta que li duren, no? Si poden fer fotos, i com a premi. Hi ha diferents nivells, ja. Però hem fet una mica... És una mica de broma, no, però la gent que no se vol posar a l'aigua, si es pot posar hasta el turmell, hasta el genoll, hasta l'aparell, hasta el clatell i hasta el cap, que és el d'això final. Molt bé, que ha estat estupendo i el dia fabulós i l'aigua boníssima. Està freda, però s'aguanta. Molt bé, molt bé.